non, ten di caras. Non so cun Deus, non es claro. En van puse ten non per fer burla de la mea poca sustancia de les nois. Vaja, que sóc un cabal. Ara, si es pot saber què fas aquí, és que tu sempre fas tot el que et manen. Sóc un esclau, senyora. Sóc un esclau. I què penses que sóc jo, eh? Helena de Troia, senyora, la protagonista d'aquesta història. Potser sap tot això, però també sé que és clava de la història. Bé, senyora, porto un encàrrec d'explicar el distingit públic de què va aquesta història. Bé, però potser no cal donar detalls. Detalls és el que volen, són uns tafaners. Però podries adaptar la part en surto jo, oi? Impossible. Impossible, sou la causa que enfronta els equips contra els troians. Ho sabia que s'acabaria sabent. Senyora, que tu barraca un tal home fa uns 3.000 anys. Xivato! Ara sí, em deixeu. Fes, però jo em quedo aquí per si necessites ajuda. Els equips i els troians fa 9 anys estan en guerra. Helena, esposa de Menelao, ha sigut segrestada. I no dius res de París, ell també. Ell també no ha fet res, no podem mantenir el distingit públic. Bé, i ara que comenci la funció i tothom s'ha d'assabent del que va passar. I vostè és? Senyora, és home i autor de la liada. Bé, però... Xivata, vostè t'espieta, xerra i reporta nova. Tot va començar un dia de violència. Feia 9 anys que els aqueus assetjaven Troia, però de vegades anaven als pobles del costat per procurar-se dels aliments. Aquell dia li va tocar a Tebes, i la meva ciutat ens ho va robar tot, i a mi se'm va portar com botí de guerra. Sóc el rei dels aqueus i des d'avui ets meva. Jo no vull deixar un pare ni la meva terra. Ets bonica i prou, no has d'opinar, no has de parlar, agafeu-la, és meva. Tu ja tens una dona, i es diu Clitemnestra. No ens fa vergonya, per què ho fas? Perquè puc, i ja t'he dit que no vull que diguis res. La teva opinió no val res. Aquest era un panorama, tot i que jo esperava que el meu pare vindria a salvar-me. I sí, va venir a veure el rei Agamenón. Oh, savi rei, vinc a empolar-te per la vida de la meva filla. Calla, javell inútil. Quin és el teu ofici, plorant, eh? T'ofereixo els meus tresors i em deixes tornar amb Peseida. No facis més el ridícul i torna't al teu regne patètic, al teu patètic vegell i al teu riquític i bellicós. La teva filla val més que totes aquestes dos. Tu hauries de saber. Feu-lo fora! Com veieu, molt simpàtic no era Agamenón, però ai las. El rei oblidava que els 10 vetxes, persones i la dona de rei, ja haver marxat al meu poble pare. Van començar a caure milers i milers de fletxes amb foc sobre les tropes dels aqueus, que feien innoblables morts. Aquiles, en un pla guerrer, va buscar Calcant per esbrinar què passava i amb la resposta van anar a veure Agamenón. Què voleu? Estic una mica ocupat. Hora dels aqueus! Hem consultat el Mion de Vi. L'amenaça que cosa era nosaltres si aportem la resposta. Noble rei, no està, senyor. He consultat els oracles i he tingut respostes. I? El Déu no l'agrada com has tractat el rei físic i com l'has fet fora quan han vingut a implorar-te de la seva filla. Si la torneu, podeu evitar una gran desgràcia. Maleït sigueu. Jo sabia que la cosa anava per aquí, a voler agafar el que em pertany, el que és meu. Senyor, amb el d'algú respecte, i després la ministra és la veritat de Déus. És normal que li reclamin, no tenim cap atenció que tornar-li. No, és meva. Senyor, vos sou el rei, no us podeu comportar d'aquesta manera. I tu qui ets per parlar-me així? Insolent i sempre pretensiós, no sé què penses que ets. Sóc Aquiles, un dels millors soldats que tens. I com penses substituir el meu regal? El botí ja està repartit, ara no podem tornar a fer. El que voleu ser aquí sense res, mentre els altres tenim la part del vostre botí. Sou uns miserables. Aquí l'únic miserable ets tu i la teva cobdícia. Està bé, m'has convençut. Tornaré a Criseida. Però a canvi enviaré els meus soldats a recollir la teva part del botí a la jove Briseida. Fes-ho si vols. Tots els soldats armats que me la poden vendre, però jo no tornaré a lluitar, ni amb tu ni per tu, amb la miserable cobdícia. Marxa, si és el que vols. Mai m'has agradat. T'agrada la guerra i la sang. No em fas por. Jo sóc el rei i faig el que vull. Cara de gos i pos de porc, és el que tens. Però recorda que arribarà el dia, no em anirà a buscar i jo us ajudaré. I així va ser quan jo vaig poder tornar al meu estimat pare mentre Aquiles es retirava de la lluita i deixava els aqueus a la seva sort.
S'ha dit de mi que sóc un dels personatges més lletjos d'aquesta obra, i no és veritat, sóc el més lletj. També s'ha dit que faig burlar de tothom, i això sí que és veritat. També s'ha dit que vaig dir que la guerra és una obsessió dels vells i canviant els joves a morir, i creieu-me, és cert. En fi, Agamenón somiava això. Agamenón, com és que estàs aquí dormint? Tu que ets el rei del que us humana xiu a ser jefeos. Escolta'm, Metrolidropo. Metrolidropo? Sí, calla, que això és un somni. Ah, ja et deia jo. Sí, com i saps la part del teu dropo. Agafa el teu exercici i vés a la guerra contra el rei, ja que tots els dos estan en teu favor. M'ha semblat que estàs somiant. Però si no, i si la veritat avui fos el conquistador ja, són les convocades a tots els prínceps. Sí, sí, sí. Però Agamenón era malpensat de mena i va parar una trampa als seus prínceps, que els diria que havia pensat desconvocar la guerra i tornar a casa a veure com reaccionava. No plasgaré, he decidit posar-hi fi a la guerra. Després d'haver tingut un somni, on un dels avis aquells mordava la pila de les tropes. Que en penseu? No sé si podeu creure aquest somni, noble rei, però jo t'ho preferiré la guerra i guanyar. Convocava les tropes i a veure què diuen. I el mapa. Rei Agamenón va convocar a les tropes una trampa per veure si els seus soldats eren covards. Nobles prínceps, ha arribat el moment de tornar a casa. Estem cansats i volem veure a les noies, fills i fills. Que en penseu? Sí, tornem! No atureu-vos, no caigueu la trampa, els nostres rius us vol provar, no sigueu ben llenos. Aquí l'esquerra, atureu-vos insensats i covards. Llavors vaig tenir una idea poc afortunada per la contra Agamenón. Tu Agamenón, rei inútil i madros, que dimones vols? No tens prou amb tot el que has robat? Vols més, Però Agamenón era mal pensat. Agamenón no va dir res que allà impassible, però Ulisses sí que va dir la seva. Parles bé de xites, però parles com un estúpid. T'assegura que si tu no sents qui parla malament al nostre rei, tu seràs el primer embolic. I no em van dir precisament, ho has entès? Sí, pare. D'aquí tens una dosis de record, per si te n'oblides. I la dosis de record no era d'una vacuna, sinó van caure centenars a cop a sobre meu sense pietat. I crec que llavors ho vaig entendre després que el cruel Ulisses es va dirigir a Agamenón i va dir: els aquells volen burlar de tu i volen fer de tu un repetit insignificant. La seva covardia els obliga, però jo dic a aquests soldats, cansats i en dones de llum a casa, i llegant per tu s'hauran enfrontat a mi. Què en diu dos soldats? Anirem a la guerra per nostre rei? Sí! Així, Agamenón, rei de reis, torna a portar-nos a la batalla. És tan bé que saps troiant, si hi ha covard entre nosaltres, que tens tingut i edat d'ell, que jo no ho ha dit. Parles que vols la vida, no és somni, Nestor. Soldats, sabeu que farem les armes i serem vencedors. Us ho dic al vostre rei. I van anar armats fins a les dents, cap al camp de batalla. Jo inclús, allà ens esperaven els guerrers de Troia. I el seu cap, Héctor, germà de Paris, ens vam trobar cara a cara i al seu costat hi era ell. Oh, soldats aqueus, aquí estem per lliure batalla. Oh, soldats aqueus, crec que m'han dit de tancar la porta de la casa. Ai, tot món, és que ens sol. Però no et fa vergonya, fas el ridícul. Allà ens amb ella us planta un moment, però i tant tu. I recorda que li va robar l'esposa. En únicament no és un robatori. Deixa't de xurradetes i lluita no com un pijo que va esquiar els caps de setmana, sinó com un soldat de Troia. Està bé, lluitaré contra Menelao per desafiar el meu honor. Ja hi ho sé, ni el meu germà. Lluitaré amb Menelao, que lluitaré les morts del nostre sud. Em sembla bé, lluitaré contra Paris. I en efecte així evitarem la mort dels nostres soldats. I per un moment els soldats foren com nens que jugaven aprofitant les coses que se mudava la vida a cada instant. Com una esclava estava jo a les meves habitacions, en silenci quan vaig sentir a l'Òdica, la més jove de les filles de Príam, que em cridava i deia: corre, Helena, mira per la finestra i veuràs els dos exèrcits saturats i expectants. Anaven a matar-se, però ara Menelau i Paris lluitaran per tu.
I jo que tenia ganes de plorar, veient tanta gent disposada a matar-se per mi, però també és veritat que només una miqueta. Quan vaig arribar a les torres hi havia molts vells que em miraven malament, perquè en sabien la causa dels mals de Troia. Príam, rei de Troia, em va parlar. Vine aquí, seu amb mi, dolça i vella Helena. Tu no tens culpa d'això. Són els déus i els homes qui s'empenyen en la guerra. D'en debò hagués tingut la sort de morir abans d'haver vingut aquí. Ets jove i és normal. Ara digue'm qui són aquells dos guerrers que veig allà. El lleig encara de poma sagra se s'agaminen. I l'altre és Ulisses, conegut per la seva astúcia i intel·ligència. I aquells dos? Aian i Domeneu, nobles prínceps, aquells i temibles guerrers. I així vam estar una bona estona el vell rei i jo, fins que un soldat el va venir a buscar per assignar, junt amb Agamenón, el pacte per tal d'aturar la guerra i que lluitessin només Paris i Menelau, i va començar la lluita. No expliques. Què fas aquí? Aquesta és la pregunta correcta o la pregunta seria. Per què no expliques? Millor ho veieu vosaltres. Arriba l'hora, Paris. Tu em vas robar la dona i vas provocar una guerra. No n'hi ha per tant, no superem-ho tota de valenta. Va, lluitem i deixem de xerrar, tu no menys mira. Lluitem doncs, però tampoc no m'ho tens gaire. Però què diu aquest? Bé, vull dir que tothom espera que em matem una altra, però tampoc no cal. Fem el peu de la lletra i lluitem una estona de cada casa. Però què dius? Mer! T'havia escrit com un personatge atenciós i covard, però ha superat les meves expectatives. Ets més covard del que et vaig escriure. Ja ho has sentit, Mireu. Parlava amb tu, Paris. Ah, val. Bé, me'n vaig, Paris, lluita i fes el que et toca. Val. Lluita, covard. Però on vas, Paris? Ara torno, que veig a la rentadora. Però si encara no existeixen les rentadores, torna! I així va ser com Paris va tornar a fer el ridícul més espectacular i davant de tothom. És que tinc una punteria per escollir. Després de fugir del camp de batalla, va venir a la meva habitació a refugiar-se i a demanar-me si l'estimava. Em va fer pena i era tan mono que el vaig perdonar. Acabava Paris de desaparèixer quan l'Eudocles se'm va apropar i em va dir: tu no ets un gran arquer, pues què passa aquí a tu dalt? Fes honor al teu nom i mata Menelau i si decideix que acaba la guerra. Per això es traia el pacte acordat i la glòria que tindràs i les vides que salvaràs. La glòria m'atreia, ser honorat i venerat com a heroi més enllà fins i tot de la pròpia mort. Així que vaig preparar el meu arc i vaig llançar una fletxa sobre Menelau. Menelau va caure ferit i llavors estruyant-se ho vam aprofitar per seguir la batalla. I llavors va començar la guerra de veritat. El desastre va ser complet. En primer em matava ser Antílop. Va ser el primer, però no l'últim. Va llançar la seva llança que va perforar el cap de Quepol. Us podria relatar amb detall l'horror de la guerra i els noms de qui eren els fills. Cada un d'ells qui va morir aquell dia. Les guerres ja són això. Soldats que moren, soldats que maten, però darrere cada soldat hi ha una persona, fill de, pare de, germà de... Quan més lluny fugíem, més ens apropàvem a la nostra segura mort. Quan ja pensava que no seria el meu últim dia sobre la terra, em vaig trobar amb Diomedes. Jo vaig llençar la fletxa, però ell va ser més ràpid i una de les seves em va travessar el cos. A mi ja em va abandonar la força i la vida. Jo sóc Anea, si no puc morir. Vaig recollir el cos de Pandar i vaig tornar cap a Troia a demanar-li als déus que no s'oblidessin de nosaltres. Esclar que me'n recordo d'aquell dia. Va arribar Hèctor i es va aturar i totes les esposes i fills guerrers van córrer cap a ell. Volien notícies dels seus fills, dels seus pares i dels seus marits, però ell només va dir: però gràcies per tots nosaltres!
i va marxar cap al palau de Priam, on l'esperava la seva mare Hècuba, la seva dona Andròmaca i Paris. Què fas, fill, que has abandonat el combat? Ens han dit que hem perdut molts guerrers. No, no he abandonat el combat, noi. Tan sols he vingut a dir-vos que vegueu per tots nosaltres, perquè l'hora és greu. I tu, Paris, què fas aquí, miserable? Tens tota la raó, mi major. Estic aquí per reposar força i poder tornar aviat al combat. Elena també m'ho ha dit, de fet, ara és nevada. Bé, m'ho deixaran tot de l'altra part. Hauria de mort al néixer, perquè no sóc la causa de la teva desgràcia. Paris, ets dèbil, però jo t'estimo igual. Vine aquí i deixa'm abraçar-te. I a tu, Héctor. No diguis res, Elena. Jo sé molt bé. Jo sé molt bé què haig de fer. On és Andròmaca? Ets fill de rei i príncep, però te'n vaig parar i espòs. Si vas a la terra moriràs i ens deixaràs a tots orfes. No hi vagis, no és la teva guerra. No ha de ser aquesta la teva mort. Vull que morim de vell. O sé tot això que dius, però també sé que tinc un deure del meu poble que està sent el peix aquí. També sé que pots acabar com estava de saqueus. Llavors tinc raó. Salva la teva vida i la dels teus. Però no puc fer el que em demanes, perquè des de ben petit m'he educat per ser guerrer. Llavors potser no et tornarem a veure. Llavors pot ser que no em tornaré a veure, però si així és, recordar-me com vaig ser un bon guerrer i un pare. I dient això va venir cap a mi, perquè jo tenia el seu fill petit en braços. Però aquest, en veure amb l'armadura, va plorar. Així que entristat es va ajupir, va agafar el seu escut i va marxar cap a una mort força segura. Llavors van veure aparèixer l'Hector enmig de la batalla, pensaven que venia a lluitar, però va fer baixar les armes als seus soldats. I Agamenón, en veure, el va fer mateix amb els seus soldats. Hector va parlar. Tinc un feina, per lluitar amb qualsevol dels prínceps teus que vulguin fer. Tinc tu el bon estil i salvar la vida als meus homes. Però vosaltres quin tipus de soldats sou? Tota l'estona durant la guerra. I si cap de nosaltres accepta el repte, com passareu aquesta vergonya? Jo mateix ho faré. No ho facis, deixa que algú altre ho faci. Et necessito al meu costat i Hector és un dels millors que ha de ser conec. La teva mort és segura. I Menelau va fer casar el seu germà. Llavors van ser morts els prínceps que van oferir, entre ells i Homeres i l'Ulissus. Però Agamenón va decidir que fos el fill de Chayan i aquests van lluitar. Lluitador, però Chayan, i deixa després que el paguis. Què estem perdent, gent? No tinguis tanta pressa en morir, noble Hector. Però la negra ni que és apta sobre els soldats esperaven el fil del combat i van decidir deixar-ho per dia següent. Va ser una mica estrany en aquests troians, van enviar un seguiço per oferir els meus diners a canvi de marxa. Vam dir que no, però l'endemà següent els troians van atacar i vam haver de refugiar-nos a prop dels vaixells, ja que venien en gran nombre i molt infiliats mans. Es van presentar uns quants. Jo estava estret dels meus llibres, en recordo de Ulisses, Ayan i Néstor. Jo estava tocant l'Ukerele, patró que m'ho costava escoltant els nens, llavors vam parlar. Saps un nom, però les coses no van bé, un pedigui miren al cercle, el necessitem. Agamenón no està disposat a entregar-te els seus immensos perquè sigui l'esforç de la seva filla. Ulisses, vas de felicitat, no vas com el seu, ni faràs. Ni tu ni Néstor, ni cap altre príncep aqueu. Agamenón, és un rei malvat i cotitzós que es canva el que no és seu. Sembla Putin. Putin? Qui és Putin? Ara això no importa, jo t'ho explico l'altre dia. Jo sabeu no, que no penso anar, que estic una mica ocupat aprenent a tocar lo que era. Però s'ha causat una cita, no és un part nosaltres. No hi ha res a fer, també li diu al Josep de Gamenon que demà i els meus homes marxen cap a casa. Saps que el teu pare m'ha enviat per tenir curat tu, et prego que ens ajudis. La decisió està presa, marxem lluny de la guerra i un dels homes que la volen. Marxem, no hi tenim res a fer. I van marxar on es podia imaginar, a la nit remitja en consell dels prínceps aqueus. Sentit el que li havia dit, em moria de riure, també de felicitat, de saber-me i unir les veus. Tots eren tan joves, tan impulsius, que ningú va voler parar Patrocle. Si jo l'hagués aturat, però no vas atrevir. Va agafar l'armadura, el casc i l'escut d'Aquiles i tot van pensar que era el mateix. Seguiu-me, soldats! Anem a guanyar aquesta guerra d'una vegada per totes. I tots van pensar que era Aquiles, només ho sabia jo que no. Es van trobar i en pocs segons Héctor va deixar mort a Patrocle en terra.
Menelau va ser els primers en saber la mort de Patrocle. Estava davant del seu cos quan van veure que Héctor tornava enfurismat cap cos de Patrocle. Vaig demanar ajuda a gent que fugia, però mentre jo esperava que vingués i m'havia allunyat del cos de Patrocle, Héctor li va robar les armes i armadura a Patrocle. Algú se'n va adonar que aquell no sabia res de la mort de Patrocle i van decidir enviar-me a mi. No, el senyor s'ha perdut un fil de destruir. Porto notícies que no voldries escoltar. T'escolto, no Blanquillo. Es tracta del teu estimat Patrocle, que ahir va sortir a la batalla de la teva armadura i ha mort heroicament defensant els aqueus. Pot ser cert, això no és sort, no ho és a ningú. En el rostre li vaig veure la negra nit del dolor que patia Aquiles, aquella mateixa nit va fer el cos de Patrocle. I vaig veure Aquiles plorar com un nen davant del seu protegit, estimat amic. Van plorar el cos de Patrocle tota la nit i part del matí. Allà estava Aquiles, abraçat al seu estimat amic. Llavors va cridar a l'assemblea els seus soldats i va dir: Agamemnon, no va ser una bona idea que tu ja ens barallessin per una dona ni per res. Tant de vegades mort jo no Patrocle, però ara no sé de la mateixa sinó la cosa que està trencada. Molt m'he penedit de la meva actitud i jo, com a rei, et demano perdó. Humilment, ja et torno a obrir seguida i molts altres regals ja et faré. Siguem amics per sempre més i compartim una lluita que no tornarà la vida a Patrocle. Però si no hi ha, ara demano que em deixis que em serà la batalla. Héctor, fill de l'Era Piam, ha estat qui l'ha mort i qui l'ha robat les armes de Patrocle que portava. Sí, doncs, ja és de la clàvia d'ella. Aquell qui ha mort, el noble Patrocle, acompanya el país de tots, també. I així va ser com Aquiles i jo ens van reconciliar com li vaig tornar a Briseida i com li vaig poder tenir altre cop al meu costat per guanyar aquella llarga, llarguíssima guerra. Hi havia veis anys de guerra, perquè els rius no deixen caure l'aigua amb ocells. Ho veiem tot. Veiem les vides i també les veiem com es perden per sempre. Encara no havia sortit el sol, quan els dos exèrcits es van tornar a trobar. Les armes i els escuts reflexaven en les meves aigües. I en comptes del blau del cel, el meu color era el coure. Allà estaven Enees i Aquiles. Creus que tipo Aquiles? No, no, ja no fas por. He sentit dir moltes coses gràcies a tu, però no fas por. Deixa ja d'insultar-nos i vine a lluitar. Per què tens tanta pressa per morir qualsevol dia es veu que el teu serà un? Aiguar una mica de por sí que em fas. Quasi em mates, animal! No corris tant, Enees, a veure faràs si em faràs mal. Aquiles va començar a matar. Primer va ser infricció. Després va caure Demoleón. Una mica després va matar Hipodamant, a Pilor, que era el més petit dels fills de Príam, i per tant germà d'Héctor, qui veure el seu germà morir va perdre tota la prudència i es va apropar a Aquiles. Vine, Héctor, apropa't també la teva mort, com ha fet el teu germà. Quan fas por, Aquiles? Enees va dir el mateix i encara veig córrer. Jo no sóc Enees, Aquiles. Però què passa amb aquesta família? Per què surti corrent? Són ets Héctor. Aquiles, molt enfurasmat, va perseguir a Héctor i pel camí anava atacant. Aquí es va trobar, llavors es va trucar a Licau, un altre germà d'Héctor. No em matis, no sabia qui em busques. És el meu germà, Héctor. Jo ja anava de jornada. Tinc pietat de mi, Aquiles. Jo no sé què és la pietat, però millor Patrocle sabia el que era. He perdonat la vida a molts trios, però vosaltres el vam matar i va robar el que dia. No siguis més i covara, no l'he mort com un guerrer i també de morir, però que si no ploro tant. I ara va entrar a l'aigua i va continuar atacant i ferint sense parar. Asterope, Tersíloc, Mido, Astilip, Crassi, Eni o Festes ja m'estaven cansats, així que li vaig dir: Deixa de lluitar, estàs embrutant les meves aigües. Amb la teva ira, n'has tingut prou ja? Jo he fet més que començar. Si no pares, faré que t'ofeguis en les meves aigües i no tornaràs mai al teu país. El meu destí és morir al poder de les mones de Tèria, així, que no facis ximpleries, no puc morir ofegat. Aquiles va guanyar una gran llengua de foc i va cremar en les meves aigües. I Aquiles va creuar fins a arribar a les muralles de Troia. Ningú el podia parar. Arribaven com a cabirols, espantats a les portes de Troia, fugint de la fúria salvatge d'Aquiles.
Tots corrien a refugiar-se dintre muralles morts de por. Tots menys un. Era el meu marit i amat, i el pare dels meus fills. Héctor, fill meu, no et quedis al llit amb Aquiles. Et matarà. És una bèstia humana. Ja has vist el que ha fet els meus fills meus. No vull perdre't a tu també. Puja i amaga. Fill, fes cas al teu pare i puja a refugiar-te. I ja estava Aquiles a les portes de la ciutat. I el meu estimat príncep Héctor duia la por als ulls. Deixa ja de córrer i enfrontem-nos plegats a Aquiles. No hauries de sortir. Això m'ha dit el pare, però aquí estic. Anem, Diok. Deixa ja de córrer, desgraciat. No és que no tens com a alternativa. Això ja ho veus. Però Llura, si em mates, et quedaràs sangrat. Mira, sangres, però no amb el meu cos. No faré cap pacte, preocupa't més si aviat de lluitar. Héctor va llançar una llança contra Aquiles, però el seu escut divini ho va notar. Va buscar el seu germà perquè li deixés una altra, però aquest ja havia fugit. Aquiles es va apropar al meu marit i amat i li va clavar la seva llança i va ser ràpid i massa senzill. No llencis els meus cos als gossos i entrega-li al meu pare. Deixi de suplicar-me. I el meu estimat va tancar els ulls, li van treure les armes i el seu cos, que un dia va ser meu, ara és dels déus ja per sempre. I jo, que havia estat un rei savi i valerós, em vaig convertir en un boig que es deixava portar pel dolor d'haver perdut el seu fill més preuat i estimat davant Hècuba i els meus fills. A veure Aquiles on eren els aqueus. Jo per Héctor hagués fet això i molt més. Era el meu estimat fill i allà em va rebre Aquiles. Sí, Aquiles, sóc jo. Ja em veus, sóc vell, com el teu pare. Però almenys ell t'està esperant a que arribis. Jo ja no puc fer el mateix amb Héctor, que era el millor dels meus fills, el més bo i el més valent. Ets més valent que bé, has tingut coratge per venir aquí, tu no li m'impressiones. El teu cor ha patit molt, ja saps que lliga la vida. Només els dos poden ser feliços, però som els estigonats en el seu cel, doncs. No vull seure! No m'irritis! No m'irritis, no em facis servir la fitat dels deus, t'he dit que seguis seu. Ara mateix ordenaré que redin el preparin i te'l podràs endur. I ara menja a mi on era la meva taula. Així va ser com vam poder plorar Troy a Héctor per preparar-nos per la destrucció que havia d'arribar. Molts anys després, jo hi era a la cort dels Feacis i va arribar fins allà un naufrag. Un home misteriós i sense nom, i a la nit, mentre oferien un banquet, em va demanar que expliqués la història de com Ulisses va idear un cavall de fusta per tall d'entrar a Troia i destruir-la. Això és el que em va demanar aquell home i això és el que vaig explicar. Ja feia 10 anys que durava la guerra. Aquiles ja descansava junt al seu estimat Patrocle. Néstor plorava el seu fill Antíloc. Havia mort París. I Helena vivia junt al seu nou espòs, Temo, germà d'Eco. Troia no va poder ser invadida degut a les seves muralles. Va ser Ulisses que va inventar un final a aquesta llarga guerra. Va ordenar a Efeu que construís un cavall de banda. Amics i companys, confieu massa en les vostres sàpigues amorrers. Si la pensa en els anys, no em tinc ni glòria, ni tesors, ni arenda, i ens anem fent bé. Mireu, he fet construir un cavall de banda. Ahir us posarem soldats i deixarem a les portes de Troia. La resta marxarem o farem veure que hem marxat. I amagats esperem que entri el cavall. I
així va ser com els troians van deixar a la nit un cavall immens de fusta, ple de soldats. Quan va sortir el sol, van veure els campaments aquells abandonats i un cavall immens a les seves portes. Realment sembla que els aqueus hagin marxat i ens hagin deixat un present. Miserables, quin és aquest cavall de desgràcia que esteu arrastrant cap a Troia? Esteu afavorint la destrucció de Troia. Un mar de sang correrà per la ciutat si el feu passar a dins. Profetessa de desgràcies, no pots suportar que celebrem la fi de la guerra, la pau i la fi de la guerra per Troia? I així va ser com els troians van pensar que s'havia acabat la guerra i que per fi podia ser feliç. Va deixar les portes obertes de la ciutat i en les celebracions Troia vivia confiada. I del ventre d'aquell cavall vam sortir jo mateix. Ulisses, Menelau, Diomedes i Montres, i molts més que vam acabar la feina que vam començar a fer ja 10 anys. I es van cometre molt. Continua. Sí, es van cometre molts crims, com a totes les coses, però aquí més. En efecte, Priam va ser assassinat, també Dèdon i Helena. Cassandra va ser convertida en esclava. I jo vaig haver de tornar a Menelau dissimulant bastant que havia estimat molt a Paris tot i la seva covardia. Vaig veure clar que el naufrag era Ulisses i que estava plorant per ser penedit de tantes coses. I aquesta és la història de la llarga guerra de Troia, que no sabem si va començar per una dona, per codícia o per orgull. El que sí sabem és que va acabar com totes les guerres, malament. Deixeu-me dir-vos unes paraules. Vaig escriure aquesta hora fa uns 3.000 anys. Tots els que hi sou aquí ara no havíeu nascut. No hi havia ni mòbils ni armes nuclears, però l'essència de la guerra era la mateixa. Jo volia fer una reflexió sobre els horrors de la guerra, però no estic segur d'haver-ho fet bé. Tot i com ho és jo, Homer, és condició humana. Les guerres les fan els homes, amb els seus afanys i els seus enganys. I les ganes de fer-se rics. Bé, les guerres són més aviat una cosa d'homes, no creus? Si t'hi fixes, Aquiles, a la liada, les dones i els vells, ens cansem de demanar-vos que no feu la guerra. Hagin dissolver aquesta manifestació no autoritzada contra les operacions especials. I aquest qui és? Un altre Agamenón. A mi no em amb aquest. Sí, d'acord, jo era bastant dolentor, però al costat d'aquest, que sembla que ja té la jornada bé, però amb 10 anys, jo sóc la caputxeta. A l'esquerra si falta compassió. Què clarí de bona empatia? Ho dius per a mi? Bé, una mica sí. Ho deia més en general. Si tinguéssim més compassió dels altres, més empatia. Compassió pels fills i per la dona viuda. Va, dona, no te'l prenguis així. Hi ha les circumstàncies. Les guerres no es fan un dia per l'altre. Es fan cada dia amb el que fem i amb el que deixem de fer. Té raó, Sora, com quan Cassandra us va avisar que el cavall de Troia era una trampa i no li va fer cas. No calia ser molt llest. Es ve a venir que els aqueus no marxarien després de 10 anys assetjant la nostra ciutat. Jo ho vaig avisar, però ningú em va fer cas. Va, no tinguem rancúnia, que tot ha passat ja. Deixem que aquest senyor i aquesta senyora se'n vagin cap a casa i esperem que la Ilíada s'hagi fet reflexionar. Pensa i actua més humanament i amb més compassió. Empatia i Déu ara, oi? Thank you.
noies. Un aplaudiment, si sí, s'ho mereixen. Super! Moltes gràcies per deixar-nos acabar el curs amb aquest bon gust de boca. Esteu contents vosaltres? Sí! Sí? Molt contents? Sí! Doncs nosaltres també, perquè us ho mereixeu, però sabeu que us han ajudat una miqueta des de casa, veniu així de guapos, i també gràcies al Toni, no t'amaguis. Surt aquí, un aplaudiment pel Toni que ha estat amb vosaltres. Seguim donant les gràcies a l'Andrés, que us ha ajudat amb les llums, al Ramon, que us ha gravat en vídeo una altra vegada, i a aquest fantàstic públic que teniu. Als vostres companys de tercer, que també vau fer l'obra superbé. Doncs nois, molt bon estiu. Ens veiem l'any vinent.